que aquesta és una proposició no només inoportuna, sinó que és al·lucinant que vostès tinguin la barra de presentar-nos això avui aquí a la Comissió de Qualitat de Vida. I li diré per què. En primer lloc, no sé si sap que ahir, precisament ahir, la copresidenta de l'Intergrup del Parlament Europeu, que és eurodiputada pel partit austríac dels Verds, obertament lesbiana i també autora d'un informe que exigeix i que promou el reconeixement dels drets del col·lectiu LGTB i que proposa als estats el desenvolupament de les lleis contra l'homofòbia, va ser atacada amb àcid en una manifestació el Dia de l'Orgull a la ciutat de Viena, a Àustria. A part d'això, avui mateix érem coneixedors d'una sentència que situa un precedent que condemna una escola de la ciutat de Cerdanyola per no actuar davant d'un assetjament homòfob a un nen després de patir un procés de depressió, d'ansietat, de trastorn adaptatiu. Un precedent importantíssim al nostre país en clau jurídic. I vostès s'atreveixen a portar aquesta proposta quan les notícies d'actualitat, quan els informes de la síndica, de l'Oficina per la No Discriminació, de l'Observatori contra l'Homofòbia, destaquen anualment les denúncies pels casos homòfobs que se segueixen produint al nostre país i a la nostra ciutat, per discriminació, per vexació, per assetjament, per raó d'orientació sexual. Jo li demano, li faig un prec directament, senyora Pajares, retiri aquesta proposta, retiri-la. Perquè és indigne que vostès estiguin presentant això. Si ho fan, si segueixen, xoca de front amb el que alguna gent del Partit Popular clama. Per exemple, el cas de Galícia. A Galícia s'ha aprovat una llei contra l'homofòbia. S'ha aprovat descafeïnada, però s'ha aprovat. Però és que vostès estan en contra que hi hagi una llei a Catalunya. I a més, amb això el que declara el Partit Popular és que vostès toleren l'homofòbia. I si la toleren és perquè són homòfobs, perquè si no, no ho puc entendre. És que no ho puc entendre, senyora Pajares. Miri, nosaltres ja sabem que bona part del Partit Popular no accepta que l'homosexualitat no sigui una malaltia. Ja sabem que hi ha bona part del seu partit que ho porta molt malament, això. Però, a diferència del que és realment, que és reconèixer que és una opció sexual lliure de les persones. El que és una malaltia avui és l'homofòbia, és la no tolerància a la diversitat i el rebuig i l'odi a la diversitat. I davant d'això, vostès segueixen instal·lats en una lògica de menysteniment de tot el col·lectiu, de totes les persones gais, lesbianes, bisexuals i transsexuals. I avui ho està demostrant amb aquesta proposta, si vostè no la retira. Mai, en 3 anys, el grup municipal del Partit Popular ha participat en un consell municipal d'aquesta ciutat LGTB. Com pot conèixer quina és la realitat d'aquest col·lectiu? Amb quina entitat del col·lectiu LGTB vostè ha parlat? Amb quina? Amb quina de la nostra ciutat que tingui presència? Digui-m'ho, una només. No m'ho pot dir perquè no han parlat mai amb cap entitat, perquè no tenen ni idea de les qüestions que denuncien aquestes entitats. I ara, com deia, tenen la poca vergonya de presentar aquesta proposició que és ofensiva, ofensiva per tot el moviment, ofensiva absolutament. Miri, jo, a diferència del que fan vostès, des del nostre grup i en nom d'Iniciativa Esquerra Unida, volem fer tot el contrari, volem agrair en tot moment la feina i la tasca que estan entomant les entitats, al Parlament i aquí també a la ciutat de Barcelona, liderant aquesta proposta. Els hi vull agrair i vull afirmar el nostre suport per aconseguir aquesta llei, una llei que ens permeti avançar amb la lluita contra la violència i l'odi, que és això el que és l'homofòbia. Jo, de debò, vostès estan en la ponència, en el Parlament de Catalunya, van presentar una esmena a la totalitat que va ser rebutjada i el que estan fent avui és electoralisme, perquè vostès el que volen és que Unió Democràtica a Catalunya, que ha mostrat dubtes, i això ho va manifestar la senyora Dolors López en el marc de la ponència, s'hi sumin a aquest vot contrari. Això és el que vostès estan jugant a electoralisme amb un tema de drets fonamentals d'un col·lectiu. Per tant, jo els demano, novament, si els queda dignitat, retirin aquesta proposta.